Comença la prova dels 3.000 metres, categoria absoluta masculina. Vist la sortida dels atletes participants, que són Rubén Sansón, de l'Hospitalet, Mohamed El Gauzani, del Marroc, Sacha Ferrier, de França, Vicente Stola, d'Itàlia, Nicola Patti, de la Itàlia, i Asila Zaidi, del Manresa, de Manresa, Ismael Atriqui, del GEC, Ignasi Vall de Llou, del Palafrugell, Pau Pinsac, del GEC, Albert Reixac, de l'Olot, Roger Valero, del GEC, Jawad Hassani, del Alcampo, i així n'hi ha de l'Igualada. De tots els atletes participants, la millor marca que tenim registrada és la de Mohamed El Gauzani, l'atleta marroquí, amb 8.30. Segon passi per metre dels atletes amb aquesta prova dels 3.000. Marcant el ritme de la carrera de moment, Jawad Hassani de l'Alcampo Scorpio, en primera posició l'atleta amb l'elàstica de color groc, que marxa en primera posició. Going to the first kilometer. 800 meters now. 2:10. Estamos en la carrera de los 3.000 metros masculinos. Jawad haciendo las funciones de liebre, intentando llevar a los atletas a un ritmo adecuado para superar sus marcas personales. Dos minutos 43 segundos en estos momentos, buen ritmo para los intereses de los atletas. Paso por meta en estos momentos, 3 minuti. 3:02. Nou pas per la línia de meta i continuen els 5 capdavanters. Nou pas per la línia de llegada con los 5 primeros participantes, de los cuales los atletas que comentábamos anteriormente, los atletas Mohamed Gazzani, amb en Yacin Ni en segona posició de l'Igualada, però hi ha aquests 5 atletes que ja han establert una distància prou llarga respecte al grup de perseguidors. Estamos siguiendo la prueba de los 3.000 metros. Directo del Meeting Internacional de Atletismo de Palafrugell.
No pas per la línia de meta, en aquest cas amb en Jaume de Cini de l'Alcampo en primera posició, enganxat a darrere seu, amb la samarreta de color taronja, l'aleta de l'Hospitalet, en Rubén Sansón. Passant els atletes espanyols de casa nostra per la línia de meta, amb aquests 3.000 metres, els atletes del Txec ara travessant també la línia d'arribada. Passant per la línia de meta i intentant tots aquests atletes batre la seva millor marca personal. Medalla dels 6 minuts. Dos vueltes per al final. Two laps for them. 5:13 de 2 kilometers. Última vuelta con 4 atletas aún con posibilidades de vencer en la prueba. Entrant a l'última recta, els nostres visitants d'Itàlia. Vicenzo Stola i Nicola Patti. 9:07. Con bello final. Ismael Atriqui, del Txec. 5 metres per Ignasi Valdellou. I per l'aleta del Txec. Roger Valero del Txec completa la cursa amb un temps oficial de 9:36.